Bé, per tancar l'acte, que bé, el Fòrum de Debat, si com hem dit abans, té 25 anys d'existència, i si algú doncs, vol informar-se o associar-se a l'entitat, aquí a la sortida doncs, té també uns fulls o uns tríptics mitjançant els quals ho pot fer. Anunciar-vos també que el proper acte, en aquest cas del Fòrum de Debats, el proper acte és el dia 6 de novembre, d'aquí dues setmanes exactes, és una tertúlia, anem alternant conferències, tertúlies i altres tipus d'activitats. En aquest cas és una tertúlia que es titularà Entorn del cacau i la xocolata, plaer i interessos econòmics. Serà introduïda per Quim Capdevila, que és d'aquí Vic, suposo que és conegut per gairebé tothom dels aquí presents, mestre xocolater i president de la Fundació Capcú. Tindrà lloc, les tertúlies alerta per la gent que, si hi ha gent que no ho sap, tindrà lloc doncs el cafè d'Orfeó a 8:45 del vespre i anirà seguida d'un tast de xocolates. També us avanço, ja que no hem tingut temps d'incloure-ho en els fulls, ni en les cartes, ni etc., en la propaganda habitual, que el proper 13 de novembre Carlo Petrini, fundador i president internacional del moviment Slow Food, ens oferirà en aquest mateix auditori una conferència amb el títol de Menjar és un acte polític. És una conferència que em sembla que pot tenir un gran interès i que em permeto recomanar. Bé, i després ja doncs, a partir d'aquí, evidentment doncs, agrair al Festival Protesta doncs que altra vegada que hem pogut ser un dels espais on, des d'on col·laborar, que tinguin molta sort en tots els seus projectes i que l'any vinent doncs, hi hagi una quarta, puguem col·laborar en una quarta edició, segur. I com ha dit abans l'Àngel, que demà doncs, tothom qui pugui a les 5 de la tarda vagi 7. A les 7? Sí, sí, a les 7. Perdó, em sap que era a les 5. A les 7 doncs vagi allà al local de l'ETC, oi? Sí, per doncs per allà el tancament d'aquesta setmana. Dit això, doncs, agrair la presència de tothom avui aquí i molt especialment de l'home Tent Manxent. Moltes gràcies.